Hola, benvinguts a aquest primer episodi de Bricolage, MacGyver, secció, etc. Avui us parlaré de la caixa d'eines, molt important, perquè sense les mínimes 4 per funcionar no anem enlloc. Doncs en acabat dels anys me n'he donat que hi ha unes eines que es fan servir, que són les que es fan servir més, són gairebé imprescindibles en una caixa d'eines. Si no les tens, no aniràs massa lluny. Començarem per una petitona i fàcil, la cinta mètrica. Aquesta és de 5 metres, perfecta, té el frenet aquí, patapam, metàl·lica, de sobres. Què tenim després? Per descomptat, el martell. A mi particularment aquest tipus de martell és el que més m'agrada. Aquesta banda és la que faig servir més, per descomptat. Aquesta banda d'aquí no la faig servir massa, per no dir mai. Però és perfecta, equilibrat, ni massa gran ni massa petit, que si vas amb un d'aquests de joieria, malament rai. Tampoc no necessites allò una massa com la de Thor, però un tamany així decent que quan vulguis picar faci força. Després hi ha aquests altres, així com mig de fuster amb el cap rodó i la cosa aquesta per treure claus, i aquests no m'agraden tant. Aviam, això rodó no m'acaba d'entusiasmar, i el de treure claus, home, si n'has de treure 300 o 800 o 2.000 claus, doncs aleshores sí. Però si n'has de treure un clau, es pot treure de qualsevol manera, no cal el trasto aquest. Després, per descomptat, tornadís, un d'estrella i un altre de cap pla, molt important, si no t'has venut quan et surti un cargol. I aleshores, ja per acabar, les claus fixes. Clar, si vols tenir, quin problema hi ha amb les claus fixes? Si vols tenir-les totes, un merder de claus increïble. Ja, més tard o d'hora necessitaràs una clau específica, que si de tubo, que si d'aquestes, com aquesta així que fa una mica de panxa, plana del tot, no te l'acabes. Per això val més la pena la clau anglesa. Això és collonut. No la podràs fer servir sempre, però el 90% dels casos amb la clau anglesa tires, però a base de bé. L'ajustes a la mida de la femella que vulguis apretar o afluixar i a córrer. I per últim, però no per això menys important, una eina que vaig descobrir al taller del meu pare. Allà la feien servir moltíssim i no m'estranya perquè és una virgueria. Són unes tenalles de pressió. Això tu pots graduar amb aquest cargolet quan vols que s'obri o es tanqui els queixals de les tenalles, i aleshores quan ho tens a la mida, tanques i queda apresonat. Jo ho faig servir com a clau anglesa, tu ja només, o per agafar dues coses juntes, per exemple, no tens ningú que t'ajudi i necessites que això, per exemple, es quedi tot junt mentre tu soldes o fas no sé què. Pam! Enganxat. És molt pràctica aquesta eina. Les tenalles de pressió. Us deixo els links a sota per si voleu agafar-vos-ho de l'Amazon, us fa mandra d'anar a la ferreteria i de pas m'ajudeu a mi. Si us ha agradat el vídeo, com sempre, m'agrada i totes aquestes gaites, i ens veiem amb coses guais aviat.